Avui farem llobarro amb tomaca i ceba. Comença traient totes les espines amb unes pinces. El llobarro és un peix que té múltiples beneficis per a la salut. Aporta omega-3, proteïna i micronutrients essencials. La carn del llobarro aporta apenes 1,3 grams de greix i compta amb proteïnes d'alt valor biològic. Té una aportació de fòsfor i potassi. A més, és moderat en magnesi i ferro. Les principals vitamines que aporta són la niacina i la B12. Fins i tot, l'aportació de vitamina B12 és major a la d'altres aliments d'origen animal, com els formatges, els ous i les carns roges. Pela i llava la ceba. Tala la tomaca en rodaixes. Posa el llobarro en el paper vegetal i tira-li oli i espècies al teu gust. Orenga, alfàbega, pebre negre. Afig el suc de mitja llima. Afig en primer lloc la tomaca damunt del llobarro. Tala la ceba en juliana i posa-la damunt de la tomaca. Tanca el paper vegetal com si fos un caramel i porta-la a la fregidora d'aire durant 15 minuts. Podries acabar així la recepta deixant-la més temps, però l'acabarem a la paella a foc fort. Llobarro amb tomaca i ceba.